Bé, si ja ha acabat, deixi'm fer-li avinent que no acceptem, aquest govern no accepta lliçons de democràcia d'una formació política que no creu en el lliure pensament, que és més, fa cordons sanitaris i pactes antifeixistes contra aquelles formacions polítiques que és incapaç de combatre a nivell d'arguments i dialècticament, i per tant no acceptem que vostè vingui aquí a donar-nos lliçons ni de democràcia ni de tolerància. No acceptem lliçons d'un partit que genera manuals a favor de l'ocupació o que directament en seu parlamentària incita a llançar pedres als cossos policials catalans. Vostè no ens donarà a nosaltres lliçons ni d'humanitat, ni de democràcia, ni de tolerància, perquè vostès sí que ho són, extremistes d'extrema esquerra. Vostès sí que atempten contra els drets dels opositors polítics, que no saben ni poden combatre en base a arguments i a ideals, i simplement manifestar-li això. Si no hi ha cap altra intervenció, senyor Ostenc. Miri, és que m'ho ha ficat en plata, perquè ha acabat parlant de la Fira de les 40 hores, on hi va haver 2 grups municipals d'aquesta sala de plens que van sol·licitar formalment fer una paradeta informativa, van ser Aliança Catalana i Alternativa per la CUP. Es va decidir des de l'organització que aquestes 2 parades havien estat de costat perquè s'agrupaven per temàtiques i en aquest cas els grups municipals havien de compartir espai al costat. Alternativa CUP va desestimar fer la paradeta, no fos cas que s'empastés o això d'Aliança Catalana s'encomanés. Per tant, vindran ara ells a parlar-nos de tolerància i de democràcia en aquesta sala de plens. A partir d'aquí pot fer les exposicions, divagacions i relacions o correlacions que li convinguin i reinterpretables totalment en base a articles de periodistes que ningú d'aquesta sala coneix, però és independent, m'entén? Vull dir, la ciutadania sap exactament què pensem, sap exactament què diem. Per què? Perquè hem passat. Hem passat. Vostès van dir no passaran, però és que nosaltres hem passat. I ara no només tenim l'altaveu de Ripoll, tenim l'altaveu del Parlament de Catalunya. I a totes aquelles persones que en un inici van aconseguir enganyar amb acusacions falses d'extremisme, amb acusacions falses de feixisme, fins i tot de nazisme i no sé quantes barbaritats més, ara són conscients del discurs que fem, són conscients del que diem, del que pensem i del que no diem i del que no pensem. I per tant sabran a qui votar als propers comicis. Poden enganyar a la ciutadania perquè controlen els mitjans de comunicació, però no poden controlar les xarxes socials. I de fet aquest ha estat el retret més fet per part de l'oposició a aquest equip de govern, l'ús de les xarxes socials que vostès no poden controlar a cop de subvenció ni de talonari. Hem aconseguit arribar a la gent i per tant a partir d'aquí pot fer els discursos que vulgui en aquesta sala o on sigui, que no aconseguirà difamar-nos perquè la gent saben qui som. I vostè pot dir que som males persones, però la gent que ens coneix sap que no som males persones. A partir d'aquí res més. No sé si hi ha cap altra intervenció. És un manifest, entenc que no hi ha votació i per tant passaríem al 7.2 que me l'haurà de llegir perquè tampoc no el tinc.